El Port de Mou i el de Ciutadella no haurien de competir, sinó trobar un model de gestió complementari que els afavoreixi. Aquesta és una de les propostes que s'han presentat avui a Mou en el Pla d'Acció al Port de Mou, motor econòmic i cultural, una iniciativa de l'autoritat portuària en col·laboració amb el Consell de Mallorca i també amb els ajuntaments de Mou i Es Castell, a més dels sectors implicats. Segons l'estudi, les condicions de la rada maonesa propicien l'arribada de creuers mitjans i petits i precisament aquesta hauria de ser l'aposta i no la dels grans creuers. Finalment, cal cercar solucions al varador i al manteniment dels vaixells dins el port. Hi ha una determinada situació que requereix que des de l'administració pública, des dels seus recursos, dels seus plantejaments, s'ajudi a arrencar, a donar aquesta empenta, perquè després l'iniciativa privada ja pugui seguir una inèrcia.